Bona tarda, ens trobem a la roda de premsa posterior a la reunió de govern que s'ha desenvolupat aquest matí i, com és habitual des de l'inici de la pandèmia, m'acompanya doncs, un responsable de salut, en aquest cas la secretària d'Estat de Salut, la senyora Elena Mas, per poder fer doncs, la puntualització sobre l'estat justament de la pandèmia i les recomanacions que emanen des del seu ministeri. Elena, quan vulgui. Gràcies, ministre. Hola, bona tarda a tothom. Doncs procedim a l'actualització de les dades sanitàries. A dia d'avui tenim 15.462 casos positius, amb un increment de 28 casos respecte a ahir. El total de nombre de persones actives són 113, altes 15.219 i defuncions 130. Afortunadament no s'ha produït cap defunció. Pel que fa a la pressió en el sistema sanitari, doncs no hi ha cap persona ingressada ni a planta ni a la unitat d'UCI ni tampoc a la planta Covid del CEDRE. En quant a la pressió en el sistema escolar, tenim 27 aules amb una mesura de vigilància. El total d'aules amb vigilància activa són 18, activa total 5 i activa parcial 13, i el total d'aules amb vigilància passiva són 9. Pel que fa al brot de la Massana, doncs en total tenim 34 persones afectades, 29 alumnes, 4 professors i un auxiliar. Ahir es van realitzar tot un seguit de cribatges i de proves, tant de TMA com de TRA, en el que van sortir 20 persones positives. Llavors, per tant, tenim un conjunt de... Del primer cicle s'ha decidit confinar a les 4 classes. Del segon cicle farem vigilància parcial de 2 classes i del tercer cicle farem també vigilància parcial de 2 classes. Afegim amb aquestes 2 classes del segon cicle i amb les 2 classes de tercer cicle també el port de la mascareta com a mesura addicional donada la circulació del virus que tenim en aquesta escola. Pel que fa a la vacunació, tenim 108.083 vacunes administrades, en primera dosi 54.678, en segona dosi 53.113 i en tercera dosi 292. Pel que fa a la cobertura, doncs tenim 79,2% de la població vacunable, vacunada en primera dosi i 77,3% de la població vacunada en segona dosi. Molt bé, doncs, si els sembla, doncs farem el seguiment de l'evolució de la pandèmia amb les diapositives, amb les slides, com d'habitual fa el ministre els dimecres. En aquesta primera diapositiva doncs, veiem l'evolució dels casos positius, veiem, s'observa doncs, amb aquesta cua que ens situem ara actualment, doncs, que tenim aquestes dents de serra, amb aquestes fluctuacions, que també s'observen doncs, aquí, perquè tenim una taxa de reproducció en els darrers 7 dies de l'1,4, això és la dada que teníem del dilluns, avui la situem en un 1,23. Pel que fa doncs, a l'evolució de les hospitalitzacions, doncs, com bé saben, no tenim cap ingrés. L'últim ingrés es va produir el dia 7 d'octubre i tampoc tenim ingressos a la planta UCI. Com dèiem, el darrer ingrés va ser el dia 21 d'agost. I finalment doncs, ensenyem doncs, la incidència acumulada, aquesta gràfica que sempre és molt significativa doncs, perquè veiem que és la franja dels 0 als 14 anys la que ara està amb un grau d'infecció més elevat, i així també la franja dels 30 als 44 anys, tot i que amb certa distància. I finalment doncs, la dada dels indicadors, la diapositiva amb els indicadors principals, ens situem amb tots els indicadors amb un nivell de 0, excepte el nombre de casos per dia, que donat que la setmana passada hi ha hagut 75 casos, doncs estem al voltant dels 10, però estem entre 10 i 20 casos i això ens situa al nivell 1. Per la resta d'indicadors del nivell de risc doncs, ens situem a tots al nivell 0. En un altre ordre de coses, doncs, voldríem informar que en la sessió del Consell de Ministres d'avui s'ha decidit, s'ha considerat adequat doncs, no canviar les mesures que estem aplicant en els diferents sectors o en els diferents àmbits per un criteri de prudència, doncs, pendents de l'evolució de la pandèmia, veient aquestes dents de serra que dèiem
que veiem en les diapositives del nombre de casos positius. Sí que s'ha considerat que es podia prorrogar una setmana més l'estudi observacional que s'està duent a terme en els locals d'oci nocturn i en aquests locals també podran obrir la nit del 31 d'octubre. Informar també que l'Stop Lab mòbil que situen les diferents parròquies i que hem tingut durant diferents mesos situat cada dia de la setmana en una parròquia diferent, doncs deixarà d'oferir el seu servei a partir del dia 1 de novembre, donat que la demanda, atès el nombre de vacunacions, doncs és elevada i la demanda de proves de TMA i de TRA ha disminuït, deixarà d'oferir el seu servei a les parròquies, però el tindrem, com sempre, a la plaça de Braus de forma fixa. I en total, durant aquests mesos, des del dia 7 de juny, tenim o hem realitzat 2.600 tests en el conjunt de les 7 parròquies. Voldríem també informar que arrel de la situació que estem vivint actualment i de la reunió que han tingut les associacions que es va produir ahir, aquest migdia s'ha produït una reunió interministerial amb els ministres d'Afers Socials, d'Interior i d'Educació i amb mi mateixa per tractar tota la situació de les persones que es troben en una situació de vulnerabilitat en la salut mental. Després de fer aquesta reunió, els informo que s'han revisat els diferents protocols i els plans d'actuació que tenim. Des d'Afers Socials, les persones que viuen soles i que presenten una situació de vulnerabilitat, els serveis socials realitzen un seguiment periòdic per part dels professionals d'atenció social. També es realitza contactes amb els familiars, si existeixen, i es realitzen coordinacions entre els professionals. Es pot activar, si s'escau, el servei de teleassistència i també el servei d'atenció al domicili, i en el cas que també es consideri adequat, es pot realitzar la prestació d'ajuts econòmics. I finalment, si es considera adequat, es pot posar en contacte, els treballadors d'atenció social es poden posar en contacte amb la xarxa social de la persona i de suport i també amb alguna ONG. A banda d'aquesta resposta que ofereix el Ministeri d'Afers Socials, s'han revisat, com dèiem, els diferents plans que tenim ara en funcionament. Tenim el Pla Integral de Salut Mental i Addiccions, que està a punt de ser aprovat i, com bé saben, estem esperant la incorporació. Ja hem rebut les esmenes i els comentaris de les diferents associacions i estem plasmant-ho en el pla i ben aviat esperem poder aprovar aquest pla. I després també tenim el Pla Nacional de la Infància i l'Adolescència. En el marc d'aquests plans, explicar que ja teníem unes taules tècniques en funcionament, que eren taules que estaven integrades per professionals del Ministeri d'Educació, d'Interior i d'Afers Socials i també per persones del SAS, de Salut Mental, i el que voldrem fer és impulsar, reglamentar aquestes taules i tornar-les a convocar per donar aquest contingut de seguiment formal i agilitzar els circuits de detecció i de seguiment. A banda, també dins el Pla de Salut Mental i en particular de la Taula Nacional de Salut Mental i Addiccions, està previst convocar un grup de treball que ja havia existit amb anterioritat a la pandèmia per treballar al tomb dels trastorns de conducta i addiccions, especialment amb els adolescents. També val la pena recordar en aquesta situació que tenim, disposem del programa d'ajudes, del programa d'ajudes d'atenció psicològica en el marc de la Covid, que com bé saben disposa de 8 sessions i que és un finançament mix entre l'administració i l'usuari, i l'usuari ha de sufragar 12 euros. I un cop més fem el llançament perquè les persones que considerin que necessiten aquest tipus de suport es poden posar en contacte amb el seu metge referent per fer l'avaluació pertinent i derivar-los en aquest programa, i si no també a través del psicopedagog. En el marc d'aquest seguiment dels assumptes socials que hem realitzat aquesta reunió, també hem recordat que s'incorporarà ben aviat un psiquiatre en el Servei Andorra d'Atenció Sanitària i que en el marc del PISMA tenim diverses línies destinades a fer una atenció psicològica global, en particular la línia que parla de la lluita contra el suïcidi,
i la cartera de serveis dels psicòlegs. Doncs pensem que tot això tindrà un impacte important per a poder donar seguiment i atenció i l'atenció psicològica i de salut mental adequada a les persones que es troben amb vulnerabilitat. A banda d'això, jo penso que no voldria afegir res més, ministre. Sí, abans de començar un torn d'intervencions, el que sí que m'agradaria és explicar una altra decisió de govern que també està vinculada a salut, i és que el govern ha decidit signar properament el conveni per a la protecció dels drets humans i de la dignitat de l'ésser humà respecte a les aplicacions de la biologia i de la medicina, conegut com el conveni d'Oviedo. Aquest conveni del 1997, que ja hi ha 35 països que en són signataris, és a dir, Andorra passaria a ser el 36è, dona un marc ampli que de fet el que busca és el compromís entre l'evolució imparable de la ciència en els àmbits de la biologia i de la biomedicina i aquells elements irrenunciables de protecció de la dignitat humana, la protecció de l'ésser humà i de tenir en consideració que sobretot la investigació sempre ha d'estar al servei de la salut humana. És un pas més que va anunciar el cap de govern amb la voluntat de tenir un marc legal homologable, ampli, que ens permeti de manera comparable a altres estats moderns desenvolupar noves iniciatives econòmiques al país. De fet, algunes de les lleis que ja vam tirar endavant durant la passada legislatura, com per exemple la llei de drets i deures del 2017 o per exemple la llei d'òrgans, cèl·lules, teixits i sangs del 2018, ja hi estaven fortament inspirats amb les recomanacions marcades pel conveni d'Oviedo. I també les iniciatives legislatives que tenim en ment i ja es va anunciar que estem treballant en un projecte de la llei d'investigació en l'àmbit de la salut i la biomedicina, doncs també, evidentment, es faran sota l'empara, sota el paraigües d'aquest tractat internacional. Un pas més, evidentment, després de la signatura haurem de passar per ratificació pel Consell General, però és un pas més en aquesta direcció. I ara sí que obriríem un torn d'intervencions. Bona tarda. Bé, soc la Lorena Jiménez de l'Agència de Notícies. Li voldria fer una pregunta a la secretària d'Estat. Aquest matí ha tingut lloc la reunió amb els restauradors. Bé, saber una miqueta quines són les reaccions i què es planteja, bé, quines mesures es plantejarien aplicar. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Doncs sí, com de forma habitual des del Ministeri de Salut ens reunim de forma regular amb els restauradors, amb la Unió Hotelera i també amb autèntics hotels, doncs per avaluar una mica quins són els seus neguits i per posar sobre la taula també quines són les línies que el Ministeri planteja. I en aquest sentit, doncs, informar que els restauradors s'han mostrat amb un cert neguit perquè tenen ganes que les mesures, en particular la mesura de distància d'un metro i mig, pugui canviar. I nosaltres els hem informat que estem treballant perquè aquestes mesures es puguin canviar. També els hem informat que estem treballant amb la possibilitat d'adoptar el pass control com una mesura perquè els restauradors i els restaurants puguin emprar, que ho tenim sobre la taula, com ha explicat en diverses vegades tant el ministre com el cap de govern. Bona tarda, Toni Solanelles, Altaveu. Seguint amb un tema Covid, un tema de matís, només per alguns dubtes que han quedat, quan es referia vostè a la mascareta com a mesura addicional, és només aquestes quatre classes, dues del segon cicle i dues del tercer, entenc, no a tota l'escola, eh? No, a tots els cicles posem com a mesura addicional, donada la circulació del virus que tenim en aquesta escola, hem posat en tots els tres cicles la... els cicles de segon i de tercer, l'ús de la mascareta. Llavors, vist aquest increment de casos, que sí que és puntual, ara la Massana, altres moments Escaldes, no sé si es plantegen revertir la decisió d'haver deixat sense efecte l'ús de la mascareta, almenys en alguns cicles, de fer marxa enrere, si toca, toca. Moltes gràcies. No, de moment el que plantegem és continuar amb les mesures que tenim adoptades fins ara, que sabem que són unes mesures que ens permeten que els alumnes puguin seguir a l'aula i prioritzem el seguiment dels alumnes a l'aula sense l'ús de la mascareta, perquè pensem que té uns beneficis molt importants a nivell d'aprenentatge pels alumnes. Ara bé, aquestes mesures, com bé saben, han de ser flexibles i s'han d'adaptar al nivell de circulació del virus que tenim, i en aquest cas, com és l'escola de Massana, plantegem
plantegem que hi puguin haver aquesta flexibilització de mesures, com és ara l'ús de la mascareta addicional a banda dels protocols que tenim ben establerts. De fet, des del principi de la pandèmia ens hem trobat amb cicles, amb una certa volatilitat de la pandèmia, i hem hagut d'anar adequant les restriccions sanitàries amb aquest punt de compromís entre poder desenvolupar el màxim de bé possible l'activitat pedagògica i al mateix temps ser prudents a l'hora de desenvolupar les restriccions sanitàries. Llavors, aquest punt de compromís, actualment el Ministeri de Salut ens proposa justament per a aquesta escola fer un petit passet enrere, vist el brot en què ens estem trobant. De moment ho deixaríem aquí. Més coses sobre la Covid. No sé si estan veient amb certa preocupació els increments de casos que s'estan donant en països més llunyans, Rússia, però també més propers com França. No sé si això els està, per exemple, dilatant la presa de decisions en relació a la restauració, per dir alguna cosa, per un tema de prudència. No sé això com ho estan analitzant. Avui el propi cap de la unitat de cures intensives deia que ells estan preparant per un increment de la pressió sanitària, ve l'hivern, etcètera, etcètera. No sé si això respon a una anàlisi de dades comparades amb altres països i que vostès també puguin estar pendents d'un increment de casos. Sí, moltes gràcies. Doncs com sempre, nosaltres al Ministeri fem una anàlisi no només de les situacions que passen als nostres països veïns, que és evident que ho mirem i analitzem i veiem quina és la tendència de la pandèmia en general i, a més, en particular a la nostra situació epidemiològica i sanitària. I, per tant, vista aquesta situació i també vista que esperem que hi puguin haver aquests certs repunts i, com els comentava, tenim aquesta evolució amb dents de serra i aquestes fluctuacions que esperem, avui aquesta sessió de ministres s'ha previst no canviar, mantenir per un criteri de prudència les mesures que tenim actualment en vigència i esperar veure l'evolució de la pandèmia. Jo crec que també hem de diferenciar entre els diferents països el que podem veure en evolució. Hi ha una evolució estacional que ja està confirmada, que podem tenir aquests increments, però també hi ha països amb realitats vaccinals completament diferents a l'andorrana. A Andorra tenim la sort de tenir un percentatge de vacunació de la nostra població relativament elevat i això ens permet deslligar bastant el que és el nombre de casos amb la pressió sobre el sistema sanitari i ens permet poder ser un palet més laxes amb les mesures restrictives que tenim sobre la nostra població. De fet, i ho podem veure en països veïns que tenen situacions vaccinals comparables a la nostra, segurament ja és un mal menor assumit de dir, vist que la pandèmia amb un bon estat de vacunació matitza o minimitza els casos greus, és important també permetre una vida social, una vida econòmica el més normal possible. Seguint amb el que ha anat vostè explicant, una altra consulta de matís de tall. Vostè, senyor secretari d'Estat, ha parlat d'una ampliació, un allargament d'una setmana de la prova pilot de l'oci nocturn. Aquest matí ens han dit 15 dies. Em sembla que ho ha comentat el cap de govern. Com està? No tinc constància. Jo crec que és una setmana. De totes maneres, els hi confirmarem la dada. Sí. Més coses sobre les que s'ha vostè referit. Canvi de tèrcio. El tema de l'impacte d'aquests luctuosos fets que hem viscut els darrers dies. Vostè ha parlat que han revisat els protocols i ens ha dit que hi ha ajuts econòmics, que si escau s'activarà la teleassistència, contactes amb la família. Però tot això, més enllà del que s'ha d'implementar producte del PISMA, etcètera, i del que ens ha explicat, hi ha alguna cosa que sigui nova? O vostès el que han fet avui és, per dir-ho d'alguna forma, revisar que els protocols que tenen dissenyats hi són i funcionen o haurien de funcionar? Sí, gràcies.
a banda de revisar el que tenim i com s'està duent a terme, quins els circuits, si aquests circuits són eficaços o no, i amb quines dificultats ens trobem amb les eines i els recursos que tenim avui en dia, i a banda de donar un impuls, per exemple, el que deia, amb aquestes taules tècniques i de reglamentar-les, per tant, que tinguin aquesta estabilitat i aquest funcionament amb un contingut formal, també hem volgut donar un impuls a crear un grup per reavaluar els indicadors, especialment en etapes més joves dels adolescents, i poder tindre indicadors més sensibles o trobar indicadors més sensibles per poder activar circuits abans. De fet, el govern, més enllà d'aquest treball transversal, que segurament la nostra dimensió ens pot permetre fer, i n'estic segur que generarà bons resultats per evitar aquestes situacions, som dinàmics en el sentit que no esperem que succeeixin esdeveniments com aquest. I diria que la setmana passada mateix, des del Ministeri de Salut se'ns va proposar de fer una extensió del pla de suport psicològic, de tenir més sessions, perquè es pensava que era necessari tenir aquest puntet més de durada de la iniciativa de suport psicològic en casos d'afectacions relacionades amb la Covid, i crec que hem d'anar treballant d'aquesta manera. És a dir, nosaltres considerem que és una temàtica molt important, evidentment, ja anem avançant, però també quan tenim successos d'aquest tipus, jo crec que els hem d'elementar, però també aprofitar-los per millorar tot allò que sigui possible i establir aquestes taules tècniques, aquests elements de cooperació transversal per verificar que els diferents elements que estem desenvolupant són els adequats. Ha posat vostè sobre la taula el tema psicològic, que també envia parlar la secretària d'Estat. Una de les demandes que fan les associacions, i vostè feia referència a la reunió d'ahir, és que d'una vegada per sempre es desencalli el tema de si la psicologia entra a la casa o no entra, i no sé com està aquest tema, perquè van passant els dies, els mesos, i no hi ha una solució, i sembla que ara, arran de l'impacte de la Covid a nivell econòmic, hi pot haver gent que té dificultats d'accedir a un servei psicològic que és privat i que té el cost que té. Sí, gràcies. Doncs, com vostè sap, hem treballat de forma molt intensa en la salut mental, en l'àmbit de la salut mental, durant el darrer any, tot i les dificultats que ens ha plantejat la Covid. Llavors, d'una banda, hem treballat amb el Pla Integral de Salut Mental, que inclou el desenvolupament de diferents línies, i una d'aquestes línies és la cartera de serveis. Amb la cartera de serveis s'està treballant de forma molt proactiva, i en particular amb la cartera de serveis de psicologia també. Avui mateix ens hem trobat amb el Col·legi de Psicòlegs per definir part del marc general d'inclusió a la cartera de serveis de les accions relacionades amb salut mental, i després és també amb el col·legi amb qui treballem per poder baixar al concret al reglament de les característiques i les concrecions que ha de tindre aquest marc de convenció amb la CAS, per tant, aquesta cartera de serveis amb els psicòlegs. No em voldria fer pesat, però si jo fos un familiar de les persones que han tingut el problema, diria, vostè és política, ja ho entenc, però m'està fent aquí un discurs que jo no m'he aclarit si hi haurà psicòlegs a la casa o no, i què tindran, quin suport públic hi haurà a nivell psicològic. Bé, jo crec que primer hem de deixar clar una cosa. El propi SAS ja té un servei psicològic que dona un recolzament al sector privat, i després, justament, sabent que la cartera de serveis era un element que és transversal, que és complexa, que necessita d'un treball aprofundit, i entenent que la Covid el que feia és agreujar en tots els seus àmbits, és a dir, tant la persona que havia en el seu entorn pròxim patit un dol, tant la persona que havia passat les pròpies conseqüències de la Covid, la persona que havia perdut la feina, totes aquestes situacions encara incrementaven més la pressió o les possibilitats de tenir un problema psicològic o que es necessités atenció psicològica. Per això, des del govern, el que es va voler fer és impulsar aquest programa de suport, que encara que no tinguéssim les tasques psicològiques desenvolupades dins de la cartera de serveis, ja donava un suport clar als nostres ciutadans per poder tenir accés i que ells no haguessin de patir que, evidentment, és un tema complex i que necessita el seu temps per desenvolupar-lo de manera correcta. Per això, conjuntament amb el Col·legi de Psicòlegs, vam voler tirar endavant aquesta iniciativa, perquè tinguessin l'eina adequada
perquè poguessin, durant aquesta època, que encara és més difícil de lo habitual, doncs tenir un suport psicològic on el cost en cap cas no sigués un problema. I si em permet afegir al ministre, doncs, i a la seva pregunta, doncs, sí que hi haurà conveniació amb els psicòlegs i els psicòlegs estaran inclosos en la cartera de servei. Vinga, anem avançant. Però no serà el psicòleg tot. Seran alguns actes psicològics, estaran remunerats, diguéssim, o coberts per la CAS. Seran alguns actes, eh? No serà la psicologia en general. Senyor Solanelles, jo crec, primer, s'hauria d'estalviar doncs, alguns comentaris, crec que no venen a to, em semblen molt bé les seves preguntes i segurament són molt interessants, com fem amb les diferents especialitats mèdiques, doncs hi ha elements que entren o que no entren dins la cartera de serveis. Crec que la secretària d'Estat doncs, ja li ha donat una àmplia resposta i ara podríem passar amb alguna altra temàtica. Hola, bona tarda. És Laura Cugat, de Ràdio Televisió d'Andorra. Jo li volia preguntar a la senyora Mas, concretament, aquest pla de salut mental es preveu aprovar abans de final d'any? Volia preguntar si podem acotar una miqueta aquestes previsions. I també pel que fa a la restauració, deia que hi havia sobre la taula la possibilitat de demanar el passaport Covid. S'està estudiant si demanar-ho, si no, podria ser que continuessin les mesures actuals a distància i mascareta i finalment es decidís no demanar el passaport Covid. És a dir, més concretament, quina és una miqueta la línia que creieu que anirà aquesta qüestió? Gràcies. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies. Doncs perquè fa a l'aprovació del Pla Integral de Salut Mental i Addiccions. En el punt en el que ens trobem actualment és ja hem rebut totes les aportacions de totes les associacions, entitats i professionals que estaven convidats doncs, a esmenar-lo i ho estem integrant tot en aquest document. Per tant, i aquest era el nostre compromís i el que ens vam comprometre al dia de la Taula Nacional de Salut Mental i Addiccions perquè properament, a principis del mes de novembre, doncs, el pla pugui estar finalitzat i es pugui aprovar pel Consell Operatiu i pel Consell Consultiu del Pla Nacional del Pla Integral de Salut Mental i Addiccions. I en quant a la restauració i l'ús de les mesures del passaport Covid o d'altres mesures, doncs, com comentàvem, s'està estudiant, és una possibilitat doncs, que els restaurants puguin utilitzar aquests passaports, però serà en les properes dies o setmanes quan el Consell de Ministres doncs, es pronunciï al respecte. Jo tenia una darrera qüestió pel que fa al brot que afecta l'escola de la Massana. Teniu constància que, diguéssim, està acotat només a l'escola de maternal i primera ensenyança de la Massana o teniu constància que potser d'aquest total de contagis hi hagi pogut haver algun que es pugui estar relacionat però que ja afecti un altre centre? Merci. En principi, doncs, el brot de la Massana afecta el brot de la Massana. El que sí que hem de tindre en compte doncs, és que no està circumscrit a l'escola, que pot ser que hi hagi casos doncs, i que estan en constant seguiment i amb enquestes epidemiològiques doncs, per veure quina és l'afectació d'aquests casos que tenim. Com vostè sap, els contactes estrets doncs, poden anar més enllà de l'escola i es poden vincular doncs, a la família o als entorns socials. Tornant a la qüestió de l'àmbit social o d'aquest tema, aquestes dificultats socials que hem dit. Vostè ha parlat d'un treball avui interministerial. No sé si en aquest àmbit o en aquest marc els responsables que hagin participat del Ministeri d'Interior els han comentat si faran algun tipus de canvi en el protocol de recerques, quan són recerques de risc, que tècnicament es diu, i ja no ho dic per la recerca d'aquest dilluns d'un desaparegut en data de dissabte, sinó que fa uns quants mesos hi va haver una recerca que també va acabar de forma luctuosa d'una persona de 70 anys, i també que es va activar amb retard, etc etc. No sé si arran de tot plegat, no sé si en aquest treball que han fet vostès avui, Interior ha comunicat que hi hagi algun tipus de canvi en el protocol que ells tenen per les denominades recerques de risc. Gràcies. Doncs en la reunió doncs, que hem tingut avui de forma interministerial, com dèiem, que teníem els representants tant d'Afers Socials com d'Interior com
Educació i jo mateixa, sí que s'ha posat sobre la taula doncs, quin és el protocol que es fa servir des dels diferents ministeris per donar resposta o per donar sortida a les situacions en les que ens trobem i des del servei doncs, de policia i des del Ministeri d'Interior s'activen els protocols adequats per donar seguiment a les persones que estan en una situació de risc o de recerca de risc, com vostè contemple. Doncs el ministre d'Interior doncs, ha exposat quina és la situació i els protocols que s'empren i es valora que la policia doncs, fa servir els protocols adequats i ha fet servir els protocols adequats també en aquestes situacions que han ocorregut recentment. Doncs si no hi ha més preguntes... Moltes gràcies. De fet, abans de donar pas doncs, a la ministra Calvó, que també ens acompanyarà avui per fer doncs, un apunt d'alguns elements interessants des del seu ministeri, comentar-vos que sabeu que hi ha hagut el dubte doncs, a la pròrroga, no us hem dit una setmana, heu dit que potser hi havia declaracions que indicaven doncs, dues setmanes. Us confirmo que és una setmana la pròrroga doncs, que s'ha establert i, evidentment, doncs, en funció de l'evolució de la pandèmia i dels nostres doncs, contactes amb els sectors econòmics, doncs, ja farem les modificacions escaients. Gràcies. Moltes gràcies, ministre. Bona tarda a tothom. Bé, doncs, com us he comentat, ara m'acompanyarà doncs, la ministra Calvó per poder doncs, presentar un projecte de llei que avui ha rebut l'aprovació del govern. Un projecte de llei que jo crec que, a més, és especialment adequat doncs, a presentar avui, quan hem tingut just al costat de les dependències del govern, doncs, una fira al bestiar que ens ha permès doncs, de gaudir del sector primari en un entorn que habitualment doncs, no el podem gaudir. Així doncs, com sabeu, la ministra i el govern doncs, estem compromesos amb donar eines en aquest sector primari i avui doncs, ens hem aprovat a govern un d'aquests projectes de llei que ara mateix doncs, us passarà a explicitar. Ministra, quan vulgui. Sí, gràcies. Perdó. Gràcies, ministre. Doncs, efectivament, avui el govern ha aprovat un projecte de llei pel desenvolupament i diversificació del sector agrícola i ramader, i és un projecte de llei doncs, que modifica determinades doncs, normatives a efectes d'ajudar o de donar eines als ramaders per poder-se diversificar i per poder consolidar doncs, la seva activitat doncs, de producció. És un projecte de llei que recull una sèrie d'aportacions que ens van fer els ramaders quan els vam anar a visitar, vam fer una visita personalitzada a cada explotació doncs, ramadera del país i, per tant, el que fa aquest text és recollir les aportacions i les demandes d'aquest sector, que és finalment el qui més coneix les seves necessitats a efectes de poder assegurar la seva continuïtat. Esperem doncs, que aquest projecte de llei doni unes bones bases per poder doncs, garantir la continuïtat d'un sector que, doncs, com bé sabeu, participa d'un bé comú, perquè doncs, participa doncs, al manteniment d'un bé tan preuat per Andorra com són les nostres muntanyes. I per tant, doncs, passem ara a explicar els diferents elements d'aquest projecte de llei, que ja he desgranat doncs, aquest matí a la fira, però que ara us explicaré més detall. Doncs aquí teniu les finalitats d'aquest text, que són afavorir aquesta continuïtat del sector ramader, diversificar la seva activitat econòmica, fomentar també els productes de qualitat, perquè tenim un sector agrícola i ramader doncs, que produeix productes de molta qualitat al nostre país, i poder-li permetre de diversificar-se i d'obtenir ingressos altres doncs, que la venda del bestiar de renda, que són els únics ingressos que tenen ara a part els del tabac. Com bé he dit, doncs, aquest text modifica una sèrie de lleis. Una de les lleis que modifica, i això a efectes doncs, de consolidar aquestes explotacions, és la LOCTU, la Llei General d'Ordenació doncs, del Territori i d'Urbanisme, concretament doncs, perquè elimina un sostre que tenim ara a la llei, que preveu doncs, que les construccions, com podrien ser estables o explotacions agrícoles, no podien sobrepassar els 400 metres quadrats quan s'ubicaven en sòls urbanitzables o sòls doncs, urbans no consolidats.
Nosaltres sabem que perquè una explotació pugui ser fàcilment mecanitzable, pugui tindre un maneig adequat i pugui respondre als requisits de benestar animal, que cada vegada són més importants, ha de disposar d'unes superfícies mínimes i, per tant, hauríem de disposar d'instal·lacions que puguin arribar als 1.000-1.500 metres quadrats, perquè també siguin instal·lacions o explotacions rendibles. Per tant, aquí el que fem és eliminem aquest sostre de 400 metres quadrats i permetem la construcció d'infraestructures adequades als requisits més moderns que tenim ara en matèria de mecanització, de maneig o de benestar animal. Un altre element que és interessant perquè també permet aprofitar o restaurar un patrimoni arquitectònic que tenim a Andorra, que són les bordes, és el fet que nosaltres, a partir d'ara i amb aquesta modificació, es podran renovar o restaurar bordes anteriors al 1950, seguint els criteris d'aquella època. Nosaltres ens trobem ara que si s'han de seguir els criteris o els requisits actuals, aquestes bordes sovint tenen sostres molt més baixos que la normativa actual i fan o impossibiliten la seva restauració mantenint-les al màxim el seu estat actual. Per tant, la llei afavoreix la restauració d'aquestes bordes, que només hauran de seguir els criteris urbanístics o d'edificació propis de la seva època, bordes que podran ser utilitzades com a allotjaments turístics de caire rural o fins i tot per la venda de productes produïts en la mateixa explotació. Pel que fa a la llei d'agricultura, també hi ha una sèrie d'elements nous a la llei. Concretament, es preveu la creació de dues noves línies d'ajuts, una en relació amb el benestar animal, que ja sabeu que ja s'ha implantat, però li donem força jurídica en el sentit que ara estarà prevista per llei i no únicament per reglament. I després també preveiem una possible nova línia d'ajut relacionada amb la innovació. Nosaltres pensem que la continuïtat del sector també passa per la seva modernització i, per tant, determinats ajuts relacionats amb la innovació que no existien fins ara tindran sentit a mesura que avancem en aquesta modernització de les explotacions. Modifiquem el concepte de jove agricultor, també en el sentit d'adaptar-se a la situació actual que fa que moltes explotacions ja no tenen un titular persona física, sinó que moltes explotacions ara els seus titulars són societats patrimonials o societats que impliquen altres socis que no només els que ens treballen en l'explotació i per tant el que fem és aprofitar aquesta modificació per incorporar també aquesta definició més moderna en el concepte de jove agricultor. I, de fet, també incorporem un element que és una reclamació històrica del nostre sector, que ha vist que els ajuts s'han mantingut estables al llarg de períodes molts anys i no s'han actualitzat d'acord amb la modificació del cost de la vida. Era una reivindicació històrica que ens demanaven de poder tindre una actualització dels imports dels ajuts en relació a l'IPC, amb aquest augment del cost de la vida, i per tant recollim aquest element en la modificació de la llei d'agricultura que recull aquest projecte de llei. Aquest text també preveu una sèrie de modificacions de normatives encarades aquest cop a iniciatives més properes a la diversificació, és a dir, nosaltres pensem que els titulars d'explotacions agrícoles han de disposar d'eines que facilitin el disposar d'ingressos altres que la venda del bestiar de renda. Per aquest motiu, agilitzem i simplifiquem els tràmits administratius en matèria de registre de comerç, és a dir, ara una explotació agrícola que es diversifiqui, que també produeixi una sèrie de cultius i que pugui fer aquesta venda directa a tercers directament o a empreses d'aquests productes que produeix l'explotació, quedarà exempt del registre de comerç. Amb el registre com a explotació agrària ja serà suficient per procedir a la venda dels productes procedents de la seva activitat agrícola o ramadera. També donem resposta a una demanda que ens ha fet repetides vegades el sector, que volia una exclusivitat pel que fa als allotjaments turístics relacionats amb les seves explotacions i, per tant, es crea un nou grup d'allotjament rural, que és l'agroturisme, que va vinculat exclusivament a l'explotació agrària o ramadera que consti inscrita en el registre d'explotacions agràries.
I finalment, un altre element que també pot anar a favor d'una diversificació dels ingressos de l'explotació és el fet de poder disposar d'energies renovables. Sovint aquestes estables o corts o explotacions agrícoles estan ben orientades, tenen superfícies molt importants. Fins ara sí que podien preveure instal·lacions, per exemple, solars fotovoltaiques, però no es podien beneficiar del programa d'ajuts Renova per la instal·lació d'aquestes infraestructures. A partir d'ara, aquestes instal·lacions agrícoles també podran sol·licitar aquest ajut en Renova per implementar aquestes infraestructures de producció d'energia renovable en les instal·lacions agrícoles. Finalment, hi ha tot un capítol al projecte de llei que preveu una sèrie de mesures orientades a la protecció del nostre producte local, mesures destinades tant al sector agrícola i ramader com també al sector de productors agrícoles i artesans que tenim a Andorra, en el sentit que modifiquem tres lleis, la llei sobre l'utilització de signes d'estat, la de marques i la del comerç, a efectes de reforçar molt més que el que tenim fins ara el control de l'utilització de noms comercials de signes d'estat que puguin induir el públic a error sobre l'origen del producte o del servei de quin es tracti. Per tant, un element que és important per a la nostra producció nacional, en el sentit que si un signe d'estat o si una marca comercial indueix amb error al públic, al consumidor, sobre l'origen del producte, es podrà generar el corresponent expedient sancionador o fins i tot emprendre una acció de nul·litat d'aquest nom comercial. La llei de marques també preveu la regulació d'una categoria o d'un tipus de marca anomenada les marques de garantia o de certificació, que són les marques que estan àmpliament utilitzades al nostre entorn i és una regulació que no existia fins ara a Andorra i que preveu de crear una marca sota la quina es vinculen diverses empreses sota el control d'un únic titular que controla que totes les empreses que treballen sota aquesta marca respectin els plecs de bases o els criteris de garantia d'aquesta marca. Un exemple clar seria la marca Productes Agrícoles i Artesans, que fins ara no tenia aquesta cobertura jurídica, però sí que disposa d'uns requisits que han de complir les empreses que treballen sota aquesta marca. Amb aquesta regulació per primera vegada de les marques de garantia, donem cobertura jurídica a la marca Productes Agrícoles i Artesans, per exemple, i molta més protecció legal, una protecció legal que no tenia fins ara. Com una marca Productes Agrícoles i Artesans és un exemple, però es podrien crear altres marques vinculades a la producció de productes agrícoles i alimentaris al nostre país. La llei també crea un marc molt més apropiat per a la vigilància i el control. Per què és important la vigilància i el control? Perquè al final, si es vol disposar d'una cabana rabanera que tingui una bona salut sanitària, el control i la seva vigilància és importantíssim. Per tant, han millorat molt aquests aspectes en la modificació de la llei d'agricultura. També hem ampliat tot l'àmbit d'aplicació de la llei en matèria de salut vegetal. Per què? Perquè nosaltres, si entenem que el sector agrícola i ramader es vol diversificar amb el que seria la producció de cultius agrícoles, requeria tota una regulació específica sobre la salut vegetal a efectes justament de protegir aquests cultius. Per tant, aquí hi ha tot un control en matèria de prohibició, en control de plagues, de prohibició de determinades plantes o elements que puguin afectar als nostres cultius, un reforç també del control sanitari lligat a la importació de productes que poden ser fems o altres productes que puguin afectar la nostra cabana ramadera i un reforç del rol dels inspectors que aquí queden categoritzats com a agents de l'autoritat amb tot el que comporta per millorar el seu rol d'inspecció. També modifiquem un petit element a la llei de cadastre en el sentit que els comuns hagin de poder-nos enviar actualitzat el parcel·lari agrari a efectes també nosaltres de controlar. El govern ha fet un esforç molt important en matèria d'ajuts amb el sector agrícola i ramader, uns ajuts que s'incrementen d'any en any, però en contrapartida nosaltres també hem de fer un esforç molt gran de control perquè aquests ajuts vagin i segueixin la normativa i per tant s'apliquin quan s'han d'aplicar, amb tot el rigor necessari. També es modifiquen els estatuts de ramaders d'Andorra.
a efectes de poder ampliar les activitats de ramaders. Ens han donat compte que la societat és un element clau per la promoció d'un dels productes estrella del nostre país, que és la carn d'Andorra. És una societat que creix i que amplia el seu ventall d'activitats a efectes de poder donar el màxim de visibilitat a aquest producte i, per tant, el màxim de rendibilitat pels nostres ramaders. Per tant, aquí el que fem és que permetem que ramaders d'Andorra pugui actuar i treballar amb tota la cadena de producció i transformació d'aquestes carns, com diuen, de la cort a la forquilla, i per tant no tingui cap limitació legal si en un moment donat pugui optar per qualsevol activitat destinada a valoritzar aquesta carn. Per tant, ramaders d'Andorra ara també podrà fer formacions. Ramaders d'Andorra podrà participar en estudis d'investigació i en tot i cadascun dels elements que siguin necessaris per poder valoritzar cada vegada més aquest producte. I finalment, un element important de la llei és la creació d'aquesta Comissió Nacional de Ramaderia i Agricultura. Nosaltres, al llarg d'aquest treball de redacció del text, hem pogut constatar que si volem conservar la ramaderia i l'agricultura d'aquest país, que de fet és un sector importantíssim de conservar per la gestió del nostre territori, això implica no només el govern, sinó implica totes les administracions, incloses els comuns, que de fet són els gestors del territori, gestionen les pastures, també donen suport als ramaders pel que fa a la cessió de vaquers o fins i tot en donen suport a determinades ajudes també particulars pel sector. Per tant, enteníem que era important que les 8 institucions treballessin juntes i, per tant, creem aquesta comissió, que és un òrgan consultiu, que estarà formada pels 7 cònsuls i pel ministre responsable d'Agricultura, que també incorporarà 3 representants del sector i que, per tant, haurà de treballar en el sentit de fer un seguiment de totes aquestes eines que recull avui el projecte de llei, però també de tota una sèrie d'altres accions que es puguin anar fent i puguin complementar en aquest full de ruta de manera a garantir la continuïtat del sector agrícola i ramader d'Andorra. I ara, si us sembla, potser anem molt ràpid. Com heu vist, una llei transversal que toca moltes altres lleis, que mostra el compromís clar de la ministra i del govern pel sector primari, com ho ha dit ella, com el principal element de gestió del nostre territori. I per aclarir dubtes, ara obriríem un torn d'intervencions. Així d'entrada li demanaria, ha parlat d'indexar ajuts en tema de l'IPC, no sé si això ja preveu també un increment de la partida d'ajuts que preveu cada any el Ministeri, o sigui, s'incrementaran els ajuts per l'efecte aquest de l'IPC. De fet, els ajuts ja els hem incrementat perquè aquest 2021 hem liquidat 125.000 euros de més d'ajuts en concepte de bonificació pel benestar animal, que era un ajut que no estava previst fins ara. El que demanava el sector era aquesta actualització automàtica, que de fet ha de respondre senzillament a l'augment del cost de la vida que no teníem fins ara, i després esperem l'aprovació de la llei per mirar si anem establint altres ajuts, com per exemple ajuts relacionats amb innovació, que és un element nou que preveu la llei, que fins ara no es podia implementar. Però, de fet, hi ha una aposta molt forta del govern pel sector de la ramaderia i de l'agricultura, que ha fet que els ajuts s'han anat incrementant. També s'ha desenvolupat un ajut destinat a la preservació de la biodiversitat, perquè el sector ramader també té un impacte molt important en quant a la preservació de la biodiversitat del nostre país. Estem treballant també amb ajuts relacionats amb la recuperació de parcel·les a l'ERM. Per tant, hi ha tota una sèrie de ventalls d'ajuts que s'han anat implementant al llarg d'aquests anys i que fan que ara arribem a uns 3 milions d'ajuts destinats al sector ramader del nostre país. Crec que una de les coses importants que ha fet la ministra, i amb acord amb el sector, és més enllà del programa d'ajuts que s'ha anat ampliant, s'ha anat diversificant i que la voluntat és continuar amb aquesta línia, de facto, sense que el govern prengui cap mena de decisió, gràcies a aquesta llei, hi haurà aquesta reactualització a través de l'IPC. Jo crec que també és un missatge fort, era volgut pel sector i la ministra va recollir el guant en aquest sentit. Un altre aspecte que ha citat vostè és aquest control de la importació de determinats productes per garantir el bon estat de la cabana. No sé, ho dic perquè ho entenguem, per el desconeixement, si vostès o els responsables del departament encarregat a l'efecte
si han detectat justament que s'estan important alguns productes que estiguin danyant la cabana i per això s'ha de garantir legislativament o aquest control. No hem detectat res, però jo penso que sovint l'anticipació també és útil, i en aquest cas doncs, el que ens han volgut és anticipar i tindré un marc legislatiu que també preveiés aquestes casuístiques. Aquí el que farem és un control exhaustiu de si s'emporten, per exemple, en un moment donat fems o altres productes que en un moment determinat puguin tenir una afectació sobre la cabana. Sortosament no n'hem tingut fins ara, però com que ens posàvem a modificar la llei d'agricultura, ens hem volgut donar totes les eines també per si en un moment determinat es necessités doncs, aquesta normativa per poder aplicar controls de la importació. Després, la qüestió de l'agroturisme, no sé si ens pot aclarir o especificar una mica més aquesta nova categoria, simplement una nova categoria i prou o comporta quelcom més? No sé si ens portem a zones d'altres països properes, que això l'agroturisme doncs, ja fa temps que funciona, però, o si tindrà un element específic al Principat. Com ho traslladen a aquests canvis i què significarà, més enllà de que siguin habitatges dins d'una explotació agrícola? Sí, era una petició dels ramaders perquè el que volíem aquí és que fos exclusiva, no? Que anés vinculada no només a una explotació agrícola, sinó també en el fet que fos activa. És a dir, que associat a aquesta categoria d'agroturisme, doncs hi haurà d'haver vinculat, doncs, per exemple, visites en l'explotació. És a dir, hi ha d'haver algun vincle entre aquesta categoria, aquest allotjament rural, classificat com agroturisme, i l'activitat doncs, ramadera i d'explotació agrícola. Per tant, hi haurà d'haver sempre algun vincle estret com pot ser la participació del turista en l'activitat doncs, de l'explotació o visites, o etc. Nosaltres això ho hem de regular per reglament, ho treballarem, òbviament, amb el sector, però l'exclusivitat que hi ha ara és aquest vincle estret que haurà de tenir doncs, amb l'explotació agrícola, que ha afegit amb les disposicions de la LOCTU, com pot ser doncs, la recuperació d'aquestes bordes tradicionals sense haver de complir la normativa doncs, que tenim a hores d'ara i que faran doncs, factible que es puguin restaurar com estaven doncs, abans, doncs, penso que són dos elements a favor doncs, de la creació d'aquests possibles allotjaments turístics, no? Perquè es podran rehabilitar aquestes bordes i renovar per ubicar-hi justament aquests allotjaments, que penso que això també participe a la diversificació del nostre sector turístic, no? En el sentit doncs, que bueno, respondrà segurament a una demanda que tenim cada vegada més gran del turisme de natura, que vol veure una altra faceta d'Andorra, no? I que per tant doncs, podrà gaudir d'aquesta faceta d'Andorra a través d'aquests doncs, elements que donarem en el sector ramader, perquè ho pugui desenvolupar. Ja tenim alguna demanda d'alguna explotació agrícola que tenia pensat doncs justament implementar aquest allotjament turístic, no? O rural. Per tant, esperem doncs, que ara que els hi donem les eines doncs, ho puguin desenvolupar. Una qüestió que no sé si ressurt de tota la llei o si vostè podrà resoldre o solucionar si se li dona resposta d'alguna manera o això serà una fase posterior. Vostè que va estar el dia de la Fira del Bestiar de Canillo, el cònsol de Canillo deia que un dels principals problemes que té la parròquia a nivell d'explotacions agrícoles és la successió i el rejuveniment, o sigui, la que vagi passant de generacions i que no hi ha relleu. No sé si a partir d'aquests canvis, d'alguna manera, es pot donar resposta a aquest relleu o caldrà esperar a altres iniciatives. El cònsol parlava d'una visita a la Cambra Agrícola de l'Arieja per veure quines solucions o quines eines tenen en una contrada propera. No sé si aquí també s'anticipen d'alguna manera o en una fase posterior s'haurà de resoldre això. Nosaltres esperem que els instruments o les eines que donem aquí justament facilitin aquest relleu generacional. Les modificacions de la LOCTU van encara justament a que els joves agricultors puguin construir una infraestructura agrícola molt més moderna i, per tant, doncs, que els hi permeti, doncs, el que he explicat abans, una mecanització, un millor maneig i que faci més fàcil el seu treball del dia a dia. Per tant, doncs, que es puguin diversificar, que puguin posar doncs, energies renovables en el teulat, que els hi faci un ingrés suplementari i que es puguin també
doncs, afegir-hi un allotjament turístic, és a dir, donar eines per als joves, que segurament si volen continuar les explotacions no tenen la mateixa visió d'explotació més tradicional, perquè doncs, puguin seguir amb el negoci i que tinguin un negoci rendible. Per tant, nosaltres esperem que les bases siguin, doncs, que estan recollides a aquesta llei siguin útils en aquest sentit. El contacte amb la Chambre d'Agricultura, és veritat que els hi van proporcionar al Comú de Canillo. Nosaltres ja estem treballant amb la Chambre d'Agricultura de la Rieja, perquè de fet són els mateixos ramaders i explotacions agrícoles que formen part d'aquesta Cambra d'Agricultura, que té unes casuístiques molt similars a les nostres. La Rieja, de fet, finalment doncs, té una orografia i una climatologia molt similar, i per tant ja estem treballant amb ells per justament anar aprofitant d'aquesta modificació legislativa per començar doncs, a fer projectes molt més concrets. Ells ens assessoren en matèria d'edificació i ens assessoraran també en matèria d'optimització de les nostres explotacions. I en aquest sentit poden donar suport també en el Comú de Canillo, que està treballant també doncs, per assegurar el relleu generacional en una parròquia que és la més complicada en aquest aspecte. No sé si ho puc veure avui a la fira, que tenim doncs, explotacions agrícoles en les altres parròquies on hi ha persones joves al capdavant i que, per tant, veiem que el relleu està molt més assegurat que en una parròquia on hi ha una problemàtica específica, que és la de Canillo, en aquest cas. Un tema relativament col·lateral, però que li toca també, no col·lateralment, però amb altres ministres. No sé si avui, passejant per la fira, els pagesos, els responsables de l'APRA li han demanat gaire o li han posat gaire pressió per si es desencalla, si és que s'ha de desencallar, el tema del cànnabis. No me n'ha parlat ningú. No? En parleu vosaltres molt, ja ho he explicat moltes vegades. Nosaltres ja disposem, vam adjudicar doncs, assessorament a l'IRTA. Potser no me n'han parlat perquè saben que hi treballem, no som tan impacients com els mitjans de comunicació. Nosaltres ja hem rebut un primer informe, l'estem treballant, hem començat a parlar govern. La implementació d'un producte com el cànnabis no és implementar pomes o mandarines, és un producte que disposa d'una normativa internacional molt estricta, que s'ha d'implementar amb la major prudència, i nosaltres és el que estem treballant. És a dir, estem treballant amb uns assessors molt professionals que ens estan guiant i estem mirant quina és la millor manera de poder obrir la porta a implementar un cultiu d'una substància, d'una planta que bueno, té unes implicacions internacionals importants. Per tant, doncs, hi estem treballant, us mantindrem informats doncs, quan tinguem ja una sèrie de decisions preses i quan haguem avançat una mica més en el treball que estem fent en aquesta matèria. Però tots els ministeris estan alineats en obrir aquesta porta? Vull dir, perquè no ho sé, ara realment no ho sé, però des del punt de vista agrícola potser el cultiu doncs, seria benvingut, però potser el ministre d'Interior li diu escolti, a mi em posa uns problemes que no m'agraden i aquí és quan tenim el debat. És que justament si obrim la planta, si obrim el cultiu del cànnabis, justament s'ha de fer amb tots els ministeris. Aquest projecte no és un projecte del Departament d'Agricultura, és un projecte que és molt transversal, que des del primer minut s'ha treballat amb tots els ministeris, i ha creat una comissió doncs, de secretaris d'Estat que han estat treballant aquesta primera fase de l'estudi conjuntament. Per tant, doncs, aquesta primera fase incorpora els neguits de tots els ministeris, les aportacions de tots els ministeris, òbviament. La tasca de govern al final és transversal i el que fem doncs, és, des de les nostres diferents perspectives, doncs, sumar esforços amb un projecte doncs, que, com deia la ministra, doncs, té una complexitat major que el d'altres tipus de cultius. No hi ha dissensions dins de govern, sinó que posem en comú els nostres neguits i treballem conjuntament amb els especialistes doncs, que ens acompanyen per trobar les millors solucions, per dimensionar aquests neguits i trobar doncs, les solucions per tirar endavant un projecte que pot arribar a ser d'interès, però que hem de lligar ben bé com i amb quines conseqüències. Més preguntes? Sí, bona tarda. Jo tindré una altra qüestió. Ha comentat, ministre, el fet de crear una Comissió Nacional per l'Agricultura i la Ramaderia i ha exposat una miqueta els objectius. Però m'agradaria potser que repasséssim no? El fet de si era un objectiu que ja feia temps que hi treballàveu, una miqueta quines són les línies prioritàries i realment quins són els reptes potser més a curt termini que té aquesta comissió. Merci.
Sí, nosaltres, doncs, com he dit abans, el que hem previst és la creació d'aquesta comissió nacional justament perquè la conservació, la continuïtat del nostre sector agrícola i ramader doncs, pertoca a totes les institucions. Per tant, entenem que els comuns també hi tenen una implicació, concretament perquè són els gestors de les pastures. Per tant, un dels primers elements que segurament treballarem amb aquesta comissió, amb els cònsuls i també amb els ramaders, és la gestió de les pastures des d'una perspectiva nacional. Determinats comuns fan més esforços que d'altres pel que fa, doncs, per exemple, el suport en quant al vaquer o al pastor. Aquí també voldríem doncs, homogeneïtzar de la manera més gran possible aquests suports i, per tant, hi ha una sèrie d'elements que hem de treballar en el si d'aquesta comissió a efectes de poder anar treballant per garantir la continuïtat del nostre sector. Gestió de pastures, suport conjunt de totes les institucions, nosaltres donem ajuts, els comuns també donen ajuts emprant altres fórmules, aspectes urbanístics, és a dir, nosaltres ara modifiquem la LOCTU, però sabem que els comuns també tenen una implicació molt important pel que fa a la regulació dels elements urbanístics. També haurem de treballar amb els comuns doncs, tots aquests elements urbanístics que han de regular les edificacions agrícoles. Per tant, hi ha molts elements sobre la taula que s'hauran de treballar en el si d'aquesta comissió a efectes doncs, de poder donar encara més suport en el sector ramader i agrícola del nostre país. Moltes gràcies, ministra. El que faríem és continuar doncs, amb els altres temes de la reunió avui de govern i en aquest sentit doncs, m'agradaria començar per un criteri que ha emès govern a una proposició de llei, la proposició de llei de protocol i cerimonial que es va entrar el passat 7 d'octubre a iniciativa doncs, als grups parlamentaris de la majoria. Ja us avanço que el criteri de govern és favorable. De fet, diria que la cimera iberoamericana que es va organitzar doncs, aquest mateix any va ser un element que va demostrar que amb aquesta tipologia d'esdeveniments internacionals doncs, és necessari doncs, de tenir aquest element regulat i de doncs, tenir, per exemple, l'ordre de precedències necessari entre les diferents autoritats per organitzar doncs, de vegades actes que són d'una alta complexitat. També diria que més enllà de la cimera iberoamericana, cada cop Andorra està més present a nivell internacional. Això implica doncs, visites variades d'autoritats d'altres doncs, països i d'altres institucions i bé tenir doncs, aquest marc legislatiu, aquest protocol, la llei de protocol, per poder doncs, desenvolupar els esdeveniments internacionals doncs, de la manera que pertoca o aquestes visites institucionals o fins i tot de vegades doncs, els actes propis. Un element doncs, que es valora des del govern és que la proposició de llei recull o es basa en els usos i costums tradicionals en aquest sentit, és a dir, reprèn una miqueta allò que encara que no estigués establert ja es anava seguint com a elements protocolaris de les diferents institucions del país i així doncs el que fa és complementar o donar més detall amb aquells elements doncs, que potser faltaven. Es considera doncs, que els grups parlamentaris amb el treball parlamentari encara hauran d'afinar alguns elements. S'han identificat doncs, algunes coses menors associades doncs, a l'organització d'esdeveniments internacionals que convindria encara matisar en el desenvolupament d'aquesta llei, però aquest criteri doncs, és favorable. Un altre element que volem destacar doncs, és el capítol 8è de la proposició de llei que crea una condecoració, la condecoració de la Creu dels Set Braços, un element purament honorífic que té com a voluntat doncs, de premiar aquelles persones doncs, que per la seva trajectòria doncs, demostrin que han aportat doncs, un punt de valor afegit per la nostra història, per la nostra cultura, pel nostre país. Així doncs, pensem que també és necessari per un país com Andorra doncs, tenir aquesta tipologia de condecoracions, que com he dit són purament honorífiques, per poder doncs, premiar, valorar aquelles persones doncs, que ja siguin de dins o de fora del país, doncs, han treballat per desenvolupar-nos. També us volia informar un punt no pròpiament del Consell de Ministres d'aquest matí, sinó una reunió de govern extraordinària que es va desenvolupar ahir, que marca una miqueta el tarannà que tindrem durant aquesta setmana. Aquesta setmana és la setmana de l'aprovació del projecte de llei del pressupost del 2022. Aquest element, l'aprovació del projecte de llei, implica doncs, diferents elements.
tradicionalment el que teníem és una actualització del marc pressupostari i també els objectius pressupostaris i la pròpia llei. Enguany, com ja va ser el cas els dos anys passats, hi ha un element de complexitat més associat a la situació de la pandèmia, perquè el 2020 ja vam haver de superar alguns dels límits que es preveien a la llei de sostenibilitat de les finances públiques, la llei 32-2014. Això feia necessari, en el moment de superar aquests límits, que el govern aprovés i presentés al Consell General un pla d'equilibri financer que donava 6 anys al govern per recuperar la situació de normalitat amb aquests llindars màxims que s'estaven superant. El que hem anat fent progressivament el 2021 i ara de cara al pressupost 2022 és fer actualitzacions a aquest pla d'equilibri financer amb l'objectiu que el 2025, és a dir, el primer va ser el 2020 i l'objectiu és 2020-2025, el 2025 es recuperin tots els valors, tots aquests llindars. Per recordar-vos, alguns dels llindars és, per exemple, la imposició, el rati de la imposició directa sobre la imposició indirecta no pot ser superior al 40%, també tenim el de despesa corrent, tenim el de despesa màxima permesa, aquest és un element molt important que defineix que el dèficit de l'any en curs per govern no pot ser superior a l'1% del producte interior brut. Si pensem que tenim un producte interior brut que està al voltant dels 2.900, 2.800 milions d'euros, això ens porta a uns 28, 29 milions d'euros de dèficit possible. Ja us podeu imaginar que el 2020 amb 104 milions d'euros de dèficit o la previsió que tenim pel 2021 d'un dèficit de 131 milions d'euros, doncs evidentment no complíem aquest element. I finalment, un altre criteri que es fixa amb aquesta llei de la sostenibilitat de les finances públiques és el llindar d'endeutament. Ens hem de mantenir per sota del 40% i si el superem hem de mostrar com durant aquest màxim període de 6 anys anirem recuperant progressivament el nostre llindar aquest per estar per sota del 40% d'endeutament si ens comparem al producte interior brut. Demà mateix farem una roda de premsa no tan sols per explicar el pla d'equilibri financer, sinó pel propi llei del pressupost, però ja us avanço que aquest pla d'equilibri financer que es va aprovar ahir per govern, que ja s'ha tramès al Tribunal de Comptes, doncs permet el 2025 complir amb tots els requisits, inclòs el d'endeutament, que semblava potser més difícil d'assolir. I a més diria, amb una certa comoditat, ja explicarem amb més detalls quan toqui, amb quins paràmetres podem explicar que fins i tot sent conservadors com hem estat, el 2025 ja recuperem aquesta posició. Però més enllà, un altre d'aquests indicadors que, com us he dit, estàvem superant repetidament el 2020 i el 2021, el del màxim dèficit permès, el de la despesa permesa, ja us avanço també que el pla d'equilibri financer, i així ho recollirà el pressupost del 2022, el 2022 ja es complirà. És a dir, ja estarem per sota d'aquest 1% de dèficit de 1% del producte interior brut. Com he dit, ja us anirem donant més detalls en aquest sentit i ara passaria a un altre punt que s'ha aprovat avui a govern i és la nova quota d'autoritzacions d'immigració, la quota general. En aquest sentit s'han aprovat 900 permisos distribuïts sota la forma de 702 autoritzacions de residència i treball i 198 per treball fronterer. És important posar en context aquestes 900 llocs de treball, aquestes 900 places de residència que s'obren. I s'ha de posar en el context històric. Així, per exemple, l'any passat el que vam aprovar va ser una quota de 450 treballadors. Aquí recuperem amb aquests 900 xifres similars a les que ens trobàvem el 2017-2018, on en vam aprovar 900, i també similars, encara que un palet superiors, a les, per exemple, el 2019-2020, on en vam aprovar 850. Això el que transmet és que tenim una reactivació de la nostra economia. Aquesta economia necessita gent que ens vingui a ajudar a donar un cop de mà per desenvolupar aquestes activitats. Tots sabeu que hi ha alguns sectors que fins i tot es troben amb dificultats per trobar la mà d'obra necessària per desenvolupar la seva activitat. Per això vam avançar, per exemple, la quota de temporers. I ara el que volem és, a través d'aquesta quota general, també donar els mecanismes necessaris perquè els nostres sectors d'activitat econòmica tinguin la mà d'obra necessària per desenvolupar-se. Com sabeu, aquesta quota de 900 ja està previst que pugui arribar a un grau de superació del 30%, és a dir, fins a arribar als 1.170 treballadors, si els sectors d'activitat així ho necessitessin.
També avui el govern ha aprovat a proposta de la ministra, del ministre Rossell, de nomenar la senyora Eva García com a experta d'Andorra al comitè del conveni sobre la cibercriminalitat del Consell d'Europa, el conegut com a conveni de Budapest. La senyora Eva García és la cap d'àrea de Relacions i Cooperació Jurídica Internacionals i de la Unitat de Prevenció i Lluita contra la Corrupció del Ministeri Interior i Justícia, i pensem doncs, que desenvoluparà una bona tasca com a experta andorrana en aquest comitè. Recordar que aquest conveni de Budapest engloba 66 membres i que la feina del comitè amb el que aquesta persona doncs, desenvoluparà la seva activitat té un element d'intercanvi d'informació, d'examen de noves normatives que es puguin desenvolupar i de poder veure quines recomanacions s'han de fer des d'aquest comitè per poder aplicar-les o anar-les implementant en els diferents països signataris del conveni de Budapest. A proposta del ministre Fillol, avui el govern ha desenvolupat l'adjudicació definitiva de la fase 2 dels treballs d'arranjament de la carretera secundària 270 a la Vall d'Incles. Són treballs d'arranjament que inclouen branes, petits murs de maçoneria, algun tram de cuneta que també s'havia d'arreglar. L'import dels treballs és de 102.000 euros i l'empresa adjudicatària és l'empresa Construccions Corroi. A proposta de la ministra Pallarès, avui el govern ha aprovat l'adjudicació dels tallers sobre violència de gènere, assetjament i igualtat als centres educatius d'Andorra per al curs 2021-2022. L'objectiu és que la persona que ha guanyat aquesta adjudicació, que és el psicòleg el senyor Arnau López, pugui desenvolupar tallers que seran d'una durada de 90 minuts als tres sistemes educatius, amb franges d'edat que van des dels 13 fins als 15 anys, treballant aquestes diferents temàtiques. En el cas dels 13 anys treballaran temàtiques de prevenció de la violència de gènere, pels 14 anys prevenció de l'assetjament escolar i pels 15 anys temàtiques d'igualtat de gènere. El que mostra és la nostra voluntat de continuar treballant inculcant als nostres joves uns valors imprescindibles i que volem propis de la nostra societat, com és lluitar contra la xacra de la violència de gènere, contra l'assetjament escolar i, evidentment, això també es fa a través del treball de la igualtat de gènere en aquestes edats de l'adolescència que són tan importants. També m'agradaria comentar-vos dues decisions que s'han aprovat avui a proposta de la ministra Riba que van en el mateix sentit, de reforçar la tasca que s'està desenvolupant des del Centre de Tecnificació Esportiu d'Ordino per poder-lo transformar en el que volem com un element clau del projecte Horitzó 23, com un element on puguem ser capdavanters amb el suport als nostres esportistes i amb el suport a l'esport del rendiment. En aquest sentit, la primera decisió és l'adjudicació dels serveis de preparació física i readaptació esportiva que es desenvoluparien en aquest centre. Vam llançar la licitació fa unes setmanes i la persona amb què se li ha adjudicat és la senyora Lorelai Torres per un import de 2.437 euros mensuals. Això era una demanda de les federacions i dels clubs que estan desenvolupant la seva activitat i el centre. No totes les federacions poden tenir equips propis per ajudar els esportistes del rendiment i la voluntat és dotar d'aquest staff mínim al centre tècnic perquè pugui ajudar els esportistes becats i a les federacions a millorar el seu rendiment, però també quan aquests esportistes tenen lesions, a que la recuperació sigui el més adient possible. I exactament amb la mateixa línia de reforçar el centre, avui el govern també ha llançat la licitació del servei de prestació i subministrament d'àpats per a aquest centre. Els àpats que estaran controlats per un nutricionista i també per les pròpies federacions té com a objectiu introduir aquest element més d'acompanyament dietètic desenvolupant els àpats en el propi centre de tractament, el centre de tecnificació d'Ordino, i tenir un element més per poder millorar-ne la qualitat. Les empreses que estiguin interessades a presentar-se en aquesta licitació tenen fins al proper 17 de novembre per presentar les seves ofertes. I això eren els diferents punts que avui volíem tractar i ara obriríem un darrer torn d'intervencions.
una curiositat, si es pot dir així. Quan parlava vostè del criteri sobre la proposició de llei de protocol i cerimonial, deia que la cimera iberoamericana va demostrar que era necessari. Si la cimera com a acte, gran acte internacional, o aquell incident que hi va haver entre coprínceps en un moment donat? En cap cas, no vulgui treure punta a un lloc on no hi és. Es pot imaginar la complexitat que tenia per Andorra doncs, rebre les dignitats que vam rebre, les autoritats, tant representants de països com d'organitzacions multilaterals, d'organitzacions doncs, de primer nivell, i això doncs, va ser un repte major que crec que es va assolir amb èxit, i així s'ha reconegut doncs, pels propis participants que van tenir doncs, el punt positiu de poder-hi participar i gaudir dels debats que s'hi van organitzar. Va ser un èxit, però la complexitat, els neguits que es van generar amb la preparació d'aquest esdeveniment demostren que el que hem de tenir doncs, és un marc legal sòlid que no deixi lloc a interpretacions i que ens permeti doncs, encara poder organitzar aquests actes amb més garanties. Tema pressupost entenc que ja es tractarà demà amb més profunditat, no? Sí. Val. I fora dels aspectes que vostè ha anunciat, demanar-li si vostès han tractat avui, i sé que la setmana passada ja se li va preguntar més o menys, i no sé si ja en van parlar, de si es pensa fer o es pensa aprofundir en algun tema de pla de museus, vist que ahir s'anunciava el tancament d'un altre museu privat, i potser comença a preocupar que el teixit museístic privat tanqui portes pels motius que sigui, però que vagin tancant portes. No sé si és un tema de dificultat econòmica, de que no ve a tot mantenir aquests museus, però en tot cas, suposo, no sé si vostès n'han tractat per fer algun pla d'alguna mena per resoldre aquestes situacions. Bé, de fet, ja existeix un pla de museus on es coordina, a més, tant la tasca dels museus públics com privats. No li puc dir que sigui una bona notícia doncs, el tancament d'un museu privat, evidentment que no. L'oferta cultural, quan més àmplia sigui i més rica sigui, doncs millor. En aquest sentit, la setmana passada ja vaig fer un agraïment doncs, a la Fundació que organitzava doncs, el Museu del Tabac per els anys que han donat suport doncs, en aquesta iniciativa cultural. Sé que continuaran doncs, treballant amb iniciatives socials que també són lloables i que també en són d'interès, i la ministra Riba ja ens va transmetre doncs, al govern, al Consell de Ministres la setmana passada, la seva voluntat doncs, de reunir-se amb els promotors d'aquella doncs, iniciativa per poder doncs, esbrinar exactament quins eren els elements, més allà del que sigui legítim, evidentment, doncs, que decideixin doncs, tancar portes, que ens permetin doncs, entendre quins elements hem de reforçar o com ho hem de fer. I una pregunta que li vull fer al seu moment, però he pensat que no calia que s'enfadés més. Sobre el conveni d'Oviedo, han fet vostès algun contacte, pel que suposa, del conveni, tot el rerefons que hi ha amb la representació del copríncep episcopal, vull dir, perquè no s'enfadi ell en aquest sentit, del que implica en alguns moments un conveni com aquest? Miri, senyor Solanelles, no és que m'hagi enfadat o no, però alguns dels seus comentaris doncs, de vegades potser no pertoquen a la sala en la que estem i a la institució que representem o al que fem tots plegats. No? I més enllà d'això, doncs, crec que vostè ha repreguntat de manera repetitiva i reiterada doncs, una mateixa temàtica i que valia la pena doncs, cedir doncs, també l'oportunitat als seus companys per poder demanar i no monopolitzar vostè la paraula. El conveni d'Oviedo, el govern doncs, ha decidit doncs, tirar-lo endavant i es pot imaginar doncs, que el govern està en contacte amb els seus coprínceps, amb tots aquells elements doncs, que són transcendents i no, el que no desvetllarem doncs, són les converses que hem tingut o que hem deixat de tenir, però el govern evidentment que està en contacte amb els seus caps d'estat. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies a tots.